Com anem? Avui us tinc preparada una sorpresa. Un challenge. Sí, d'aquests que es viralitzen i acaben a l'altra punta del món. Bé, potser tan lluny no, però només que algú altre s'animi a fer-lo, per mi ja serà un èxit. Som-hi! Es tracta del Cherry Challenge, un repte que té com a objectiu treure el màxim suc a un tomàquet cherry. Pol, no anem bé, Em referia a treure'n el màxim profit a un sol tomàquet cherry i veure fins on arriba la vida que em pot arribar a néixer. Quants tomàquets podem arribar a produir? Fins i tot, quantes tomaqueres? Cada llavor en pot ser una, però és que si parlem de fer-ne esqueixos, aquí els números poden créixer de manera exponencial. Us en faríeu creus del que podem arribar a aconseguir amb un sol tomàquet cherry. Es pot fer de manera competitiva, a veure qui aconsegueix produir més tomàquets pel seu compte, o de manera cooperativa, compartint les tomaqueres, que surtin amb altra gent, i cuidar-les conjuntament, o per separat, com vulgueu. També es pot fer un seguiment de l'evolució, penjant vídeos de com evoluciona, o imatges, posts, sempre fent servir el hashtag #CherryChallenge, o simplement mostrant la collita final, com vulgueu. El procés és el següent. Agafa un tomàquet cherry, que pot ser ecològic, de collita pròpia, de la verduleria, del súper, és igual. Grava't plantant-lo directament, tallat, traient les llavors una per una, tu tries. O si no vols fer un vídeo, fes-ne una foto, un post, una story, com vulguis. Però al final has de nominar 3 persones perquè també ho provin. L'única condició és que com a mínim una d'elles ha de ser algú que no hagi plantat mai res. Hem d'aconseguir animar a més gent a començar a cultivar aliments a casa i aprendre com funciona tot plegat. Segur que amb la vostra ajuda ho aconseguim. Pots fer-ho en un test, o en molts, al balcó o a terra, aplicant substrat universal típic, o humus i compost fet a casa. Però això sí, sense químics. L'única norma és que ha de ser de manera ecològica. Res de químics. Volem ensenyar a cultivar aliments el més sans possibles, tant per nosaltres com pel planeta. I no us preocupeu, que si necessiteu ajuda, al canal hi aniré penjant vídeos on us explicaré tot el meu procés i els remeis casolans que faig servir al meu balcó. Què me'n dieu? Us animeu? A veure fins on arriba. Aquí va el meu Cherry Challenge. A les xarxes publicaré les meves primeres nominacions. Mireu si ja teniu tomàquet cherry a casa. No sigui que us hagi tocat a vosaltres la nominació. Apa, doncs, fins la propera!